a primer d'ESO, de l'Ara al VIH. O com solucionar aquest problema perquè algú potser no l'està tractant bé o s'ha barallat amb algú. A l'altre col·le pot venir a parlar amb algú aquest, pot venir a parlar amb nosaltres i nosaltres pues intentarem ajudar. Sobre com és el bullying, sinó que és una cosa constant, és a dir, que passa durant molts dies i durant molt de temps seguit. Li van agafar la llibreta i van començar a passar-se-la entre ells. Com ens sentim quan algú ens ajuda o ens defensa? Molt que la Magda és molt amable i tracta molt bé la gent. I em quedo un trosset. I estima. Llavors jo em quedo un altre tros i amb l'altre agafo el cabdell de Iana. Arnau, què li passa? Està passant algú dient-li algú bo. El Lluc. Per què? Què li dius? Sí, vamos a hacer. És molt bona. La Mariam te toca. El bullying, que és un equip que hi ha a l'ESO, de nens de totes les edats. Aquí ens sabria explicar amb les seves paraules què és el bullying. Com heu dit, no és només un dia seria doncs una baralla. Sí. És quan tu no tens una cosa i l'altra sí tu la vols. Quitando las manos. Significa que está quitando las manos y significa que la agrada y se la puc. Si vosaltres tinguéssiu un amic que veieu que està una mica trist o sol, l'ajudaríeu? Sí. Pues yo me caigo a veces.